Cal Pons a Porreig va acollir el cap de setmana una nova edició de les Festes del Roser que es complimenten amb la trobada de noies del Meneger. Dissabte es van fer diversos actes, però el plat fort va venir diumenge amb la cercavila i un mini correfoc a la llum de dia. Després de missa es va gaudir de la ballada de gegants. La geganta va estar a punt de caure, però la ràpida intervenció de la resta de la colla va aturar la caiguda. Després del ball es va anar a l'esplanada on es fa la tradicional plantada de l'arbre. En aquest cas, la persona triada va ser l'arquitecte tècnic i cap d'obra del Temple de la Sagrada Família, Ramon Espel, que es mostrava molt content amb aquest honor i es va comprometre a cuidar de l'arbre plantat. Gràcies per pensar en mi. Això realment és un honor. Jo sempre m'ha agradat sentir-me identificat al poble i aquesta idea d'un arbre amb les arrels, això per mi diu molt. Gràcies. Suposo que a part de plantar, diuen que a vegades les coses no és aconseguir-ho sinó mantenir-les, prometo que miraré de tirar-hi a bono, miraré que sempre visqui, si l'hem de regar en èpoques de sequera també ho farem. Moltes gràcies. Després del vermut, els assistents van poder veure una trobada de cotxes clàssics i assistir a un dinar de germanor davant de la Torre Nova. Al final de festa el va posar el grup Abbey's Beat, que va versionar temes molt coneguts.